Hola, bon dia. Avui fem la lliçó 333, que diu el perdó posa fi al somni de conflicte. Però primer anem a repetir, a veure si ho aprenem, què és l'ego. L'ego no és res més que idolatria, el símbol d'un jo limitat i separat. Nascut en un cos, condemnat a patir i a que la seva vida acabi amb mort. Es diria que l'ego és igual al cos, al que crec ser jo, no? Ens està definint a la imatge que tenim de cadascun de nosaltres. És la voluntat que veu a la voluntat de Déu en majúscules com el seu enemic i que adopta una forma en què aquesta, la voluntat de Déu, és negada. O sigui, a través de l'ego és com neguem la voluntat de Déu. L'ego és la prova de que la força és dèbil i l'amor temible. La vida, en realitat, és la mort i només el que s'oposa a Déu és veritat. És la prova de que la força és dèbil, l'amor temible. És la prova de que la vida, en realitat, és la mort i només el que s'oposa a Déu és veritat. De fet, el vam fabricar per això. Continua dient, l'ego és dement, o sigui, ego equivalent a demència. Ple de por, creu alçar-se més enllà de l'omnipresent, a part de la totalitat. Però fixeu-vos si és dement. Com es pot alçar més enllà de l'omnipresent si l'omnipresent està a tot arreu? Com pot estar a part de la totalitat si la totalitat ho engloba tot? I com pot estar separat de lo infinit si lo infinit ho abarca tot? No pot haver-hi l'infinit i més enllà de l'infinit. L'infinit és tot, és omnipresent i és la totalitat. Doncs és tan dement que creu estar més enllà de l'omnipresent, de la totalitat, apartat de la totalitat i separat de lo infinit. En la seva demència, creu també haver vençut a Déu mateix. I des d'aquesta terrible autonomia, veu, però amb cometes, que la voluntat de Déu ha estat destruïda. Llavors què fa? Somia amb el càstig i tremola davant de les figures dels seus somnis. Els seus enemics que caminen darrere d'ell volent-lo assassinar abans que ell pugui protegir la seva seguretat atacant-los primer. Com que veu enemics a tot arreu perquè creu que Déu el vol castigar, vam creure que Déu ens volia castigar, veiem atac a tot arreu i veiem la necessitat de defensar-nos arreu. Dit tot això, ara ens diu, el fill de Déu, o sigui tu, jo, el fill de Déu, no té ego. Què pot saber ell de la bogeria o de la mort de Déu quan viu en ell? Què pot saber de penes o de patiments quan viu amb una felicitat eterna? Què pot saber de la por i del càstig, del pecat o de la culpabilitat, de l'odi o de l'atac, quan l'únic que l'envolta és pau eterna, per sempre impertorbable i lliure de tot conflicte, en la tranquil·litat i silenci més profuns? I ara aquí ens deixen una frase que sembla que no digui res, però diu: conèixer la realitat significa no veure l'ego ni els seus pensaments,
ni les seves obres o actes, les seves lleis o creences, els seus somnis o esperances, així com tampoc els plans que té per la seva pròpia salvació i el preu que ha de pagar per creure en ell. Des del punt de vista del patiment, el preu que ha de pagar per tenir fe en ell és tan immens que l'ofrena que se li fa a diari en el seu tenebrós santuari és la crucifixió del Fill de Déu. I la sang no pot sinó córrer davant de l'altar on els seus malaltissos seguidors es preparen per morir. És a dir, en aquest paràgraf ens ha dit que quan coneguem la realitat, i la realitat és que som sants, impecables, eterns, immutables, que no ens hem mogut mai, que això no ha ocorregut mai. Diu, conèixer la realitat significa no veure l'ego, ni els seus pensaments, ni les seves obres, ni res que tingui a veure amb ell. Ni tampoc conèixer els plans que té l'ego per la seva pròpia salvació i el preu tan dur que hem de pagar per creure en ell. El preu de l'ego sempre és més patiment, més por i més culpa, perquè és la manera en com ens té enllaçats per no sortir mai d'aquest malson. La culpa ens genera més culpa, la por ens porta més por. El dolor i el patiment generen més dolor i generen culpa i generen por. I és una roda, és el hàmster aquell que veiem a la roda, atrapats a la roda quan vam veure d'on sortia tot això. Diu, una sola atzosena de perdó, no obstant, pot transformar la foscor en llum i l'altar de les il·lusions en el temple de la vida mateixa. I la pau se'ls hi restituirà per sempre a les santes ments que Déu va crear com el seu fill, casa seva, la seva felicitat i el seu amor, completament seus i completament unides a ell. Anem a fer l'oració d'avui, que diu: el perdó posa fi al somni de conflicte. El conflicte ha de ser resolt. Si es vol escapar d'ell, no s'ha d'evadir, ni ignorar, ni negar, ni encobrir-se, ni veure's en un altre lloc, ni anomenar-se per un altre nom, o ocultar-se mitjançant qualsevol classe d'enganys. El conflicte s'ha de veure exactament com és, allà on es creu que està, i ha de veure's també la realitat que se li ha atorgat i el propòsit que se li ha assignat a la ment. Doncs només llavors es poden desmantelar les seves defenses i la veritat pot abocar la seva llum sobre ell segons va desapareixent. Com resolem el conflicte? Averiguant la causa en la nostra ment i perdonant. Pare, el perdó és la llum que tu vas escollir perquè esvaís tot conflicte i tot dubte i perquè il·luminés el camí que ens porta de tornada a tu. Cap altra llum pot donar fi al nostre somni tenebrós.
Cap altra llum pot salvar el món. Doncs aquesta llum és l'única que mai ha de fallar, ja que és el regal que li has fet al teu fill ben estimat. Pare, que sàpiga utilitzar a cada moment el perdó, pues és l'únic que posa fi al somni de conflicte. Ajuda'm a perdonar tot el que encara tinc pendent. Ajuda'm a veure la causa dels conflictes a la meva vida. I així de la teva mà, entregar-los a l'expiació, perdonar-los i anar deixant que la teva llum em mostri el camí. La teva llum m'il·lumina. No deixis que em torni a perdre, que torni a creure que els conflictes amb mi són reals. Per favor, Pare. Ajuda'm a escollir a mi també el perdó a cada volta que les coses em preocupin, m'amoïnin. Que així sigui. El perdó posa fi al somni de conflicte. El perdó posa fi al somni de conflicte. Que així sigui. Que tingueu molt bon dia i molt bona pràctica. Fins demà. Adeu.